Molt bona nit a tothom i benvinguts a un nou episodi a Monte Casino. Després del peron sembla que hem tornat a la senda de l'èxit i és el segon episodi que gravem després d'aquella parada. Què tal, com esteu, companys? Fabi, Martín? Molt bé. Us presento després. Vale. Molt content, molt actius, content que siguem així actius i... Avui hem penjat un reel, estem allà... Estem a tope, jo crec. Hem tornat a les xarxes, no? Hem tornat a les xarxes, estaven una mica aparcades i hem tornat. Sort del nostre amic i company Néstor, no, que té temps per dedicar-li a les xarxes. Què tal? Com estàs? Temporada 2 complicadeta, On estaves en l'últim episodi? Estava a Londres, de vacances. De vacances? Sí. Què vas fer a Londres? Us vaig anar a veure un mes de vacances, són masses el Big vacances Ben. a Londres. 2 setmanes, 3 setmanes. 3 setmanes? Hosti, quin curro tens que et donen vacances tant de temps? Bueno, són generosos. How's your English? Tu, Martín, novetats? El cabell? Com evoluciona? A poc a poc. Tio, d'entre l'últim cop i avui no... Però has bastant. Sí, va creixent, Bueno, a poc a poc. Va estar en aquell Ara punt de estàs pelusilla rara... Va creixent el que tenia, el nou, no? Ara tot això ha de caure, no? Està en aquesta fase. Però tampoc centrem tota l'atenció. Ja no t'agrada, Alguna novetat? Sí, canvis, venen canvis a la vida. Venen canvis. Et cases? No, Per de què? moment no, i ja ho parlarem amb ella. Perquè, no sé, No està el tema per... no està el tema com per... Content, però crec que és una decisió molt pensada, que s'ha de pensar molt, has d'estar molt Jo crec que convençut. la gent no se la pensa tant, Em dóna la sensació últimament. Parlem de boda? Sí. Potser és una mica el que s'ha de fer, no? I el que està de moda, també. Jo crec que Sí, està de moda. tirar-se a la piscina, ja no? ens diràs, però sembla que no només casar-se, sinó fer un bodorrio. Sí. Com que no pots no fer un bodorrio. Abans de parlar de bodes, deixeu-me presentar la Mireia Huerta, que avui ens visita. Estàs molt sec avui, Sí, estic... Estàs duret. Falta una mica. És que últimament no em respecten res. D'avui vaig a cuchillo, que es Sí, callin està dur, quan han està de dur. callar. Què tal, com estàs? Moltes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Bueno, pues anem a parlar de bodes. Abans de res, sempre el que fem és un cara a cara, que són 5 preguntetes curtes, Vale, simplement super. per saber una mica... Sí, que situï una mica l'audiència. Vale? Sí que demanaré als meus companys que respectem les 5 preguntes. Sí. Com sempre. Totes les que us vagin sorgint, pues us les guardeu i us les pregunteu Vale, un cop acabem. ho intentem. Vale? Aleshores, la primera pregunta que sempre fem és si la teva àvia et preguntés a què et dediques, tu com li explicaries? O què li diries? Pues li diria que em dedico a fer realitat els somnis d'algunes parelles, per exemple. Vale. No li parlaries de bodes. No, és que si li dic que soc wedding planner es queda igual. Gràcies, Mireia. A la seva època no havia weddings planned. No. Però li faria molta il·lusió, jo crec que em dediqués a això, a la meva àvia. Perquè era molt pro de l'amor i de les coses. Clar que jo faig bodes religioses i no religioses, però les que són religioses li hagués fet molta il·lusió, la veritat. Sau. Es necessita algun títol o acreditació per ser wedding planner? En veritat, no. Jo crec que és una cosa bastant innata. O sigui, sí que hi ha molta gent que a vegades em pregunta escolta, em vull dedicar a això, què he de fer? Jo sempre dic, vés a treballar a algun lloc i tira't al barro. Perquè tu pots estudiar, però si tu no... Si no et surt innat, tenir, doncs, jo què sé, una certa disposició, saber treballar moltes hores, estar de peu, pensar en avançat coses, estar amb el comitè de crisi que jo li llamo, això és innat, jo crec. Llavors, o se't dona bé o no se't dona bé. Sí que és cert que et pots ajudar de certs màsters i tal, però jo considero que és una pèrdua de temps estudiar per fer això. O sigui, Tu has estudiat alguna cosa? Sí. Alguna carrera? Protocolo. Sí, vaig estudiar turisme i direcció hotelera, o sigui, res a veure realment. Sí que Bueno, una part Algo sí que té a veure. Eventos i tal. Eventos, sí, Clar. exacte. Però no, arrel d'això vaig començar a treballar a una agència de viatges, o sigui, res a veure. I és veritat que em vaig dir, ostres, a mi m'agrada molt organitzar cosetes, sempre havia organitzat les festes d'amigues meves, la puesta de largo dels 18 i tal, i vaig dir, hòstia, però això és el que a mi m'agrada, no? El passo el vaig organitzar al Sí, col·le, per exemple, Molt bé. al meu uni, al meu col·le vaig fer la festa de batxillerat, i llavors Hòstia, vaig ja dir, estaves- és el meu, i em vaig dir, res, mira, i amb això vaig dir, pues, adelante. Sí que vaig estudiar un màster online de Wedding Planner i vaig estudiar la Pompeu, un màster d'esdeveniments, protocol i relacions públiques, però, sincerament, No el repetiries. no perquè no em van servir de res. O sigui, sí, em van servir perquè vaig fer uns amics de puta mare, que a dia d'avui em porta de conya, Sí, però més és enllà que- d'això, Vale, i la pregunta una mica trampa que sempre fem, que és quan pot arribar a guanyar en un bon mes una wedding planner? No és trampa,
Sí, no hi ha una pregunta bona, o sigui, no hi ha resposta bona. A veure, hi ha de tot. En Néstor sempre m'evita aquesta pregunta, per exemple. Quan li preguntes pels diners. És veritat, però estem parlant d'ella. Depèn de moltes coses. O sigui, perquè pot ser que un mes guanyis 0 i pot ser que un mes et vagi molt bé perquè t'han pagat 3 bodes i tu guanyis 4, 5, 6.000 euros, per dir alguna cosa. Però també és cert que en el meu cas particular jo sóc una wedding que no cobro comissió. Què vol dir això? Que jo tinc uns honoraris i jo no cobro comissió de si jo recomano algun proveïdor. Llavors, clar, moltes wedding planners es guanyen molt bé la vida a base de comissions, perquè es recomano el catering, 10%, recomano el lloc, 10%, recomano tal, 10%. I llavors, clar, tot això et fa que potser algú amb una boda com a honoraris té poquet, però després amb això... I tu vens així. És un valor afegit. És un valor afegit, entenc, no? Sí, jo em venc així, jo sempre a les primeres visites amb els nuvis els dic que jo no cobro comissió i que realment si els hi recomano algú és perquè sé que funciona bé i que treballa bé i inclús que al entrar amb mi aquest proveïdor els hi pot fer millor preu que si vas per lliure, perquè al final jo soc client repetitiu, la parella en principi no ha de ser-ho. Una promo, Nunca se sabe. T'has trobat alguna... Fabià, no Perdó. toca. No toca encara. I ja porto unes quantes, ja has tallat molt, has tardat molt en tallar-lo. I seguim parlant diners. Quina és la boda més cara que has vist o que has fet, inclús? A veure, la que he fet, que no puc dir noms, puc dir que és d'un futbolista, va costar 4 milions. La boda? Fer sola, Ho estava fent els càlculs ja, el percentatge... 4 milions. Uau. 4 milions. I hi havia diversos wedding planners, o diversos wedding planners. No, però no era jo com a persona individual, sinó l'empresa a la que jo treballava. Vale. Que era una Uau. empresa. És que ha de ser de futbolistes, si no... Perquè per... No, Martín, encara no. Quantes hores treballes a la setmana? I tens un horari fixe? Aviam, normalment m'agrada treballar les meves 8 hores al dia. Però és cert que no tinc un horari fixe, perquè al final, per exemple, jo tinc un horari de fer la producció de l'esdeveniment, que és doncs, de 8-9 a 6, que és que a la meva filla li toca hores de banyo i menjar, però després sí, torno a treballar, perquè he de quedar amb moltes parelles i les parelles tenen lliure quan acaben de treballar. Llavors, clar, jo segurament a les 7-8 sempre he de quedar amb una parella, fer una visita o el que sigui. Inclús, com tinc el WhatsApp de totes les parelles, tothom m'escriu 24 hores, llavors realment et diria que els caps de setmana també treballo, encara el cas de setmana que no tinc bodes, també treballo. Si no tinc un horari com a tal, és bastant 24 hores, et diria. I última pregunteta, a qui t'agradaria organitzar-li la boda? Si haguessis d'escollir un famós o una persona? Doncs mira, així com a famós no et sé dir algú. Algú famós divertit, en el sentit que volgués algú diferent i que tingués molt pressupost per jo crear moltes coses. Però ara m'agradaria fer alguna boda índia. Índia? Índia. Uau. Sí, perquè són bodes que duren 3 dies, es deixen molts diners en decoració, Clar. és una cosa diferent, el rito de l'hindú i tot això, i m'agradaria molt fer una boda índia. Però de moment no tinc. Home, aquí van fer uns... Ara sí ja podeu... El del fill de... Sí, perquè semblava el teu podcast, bro. Sí, però... Al principi sempre és el meu podcast. De fet, és el meu podcast. Sí, Jo els vaig contractar. Ah, sí, és? Vale. El nostre company de pis ara ha anat a una boda a Grècia, No. grega, i era com ortodoxa i tal, i és unes barbaritats, unes excentritats que explicava abans, bèsties. no. Està guai. Bueno, per això m'agradaria alguna cosa així, potser d'una altra religió, més que d'una persona, Clar. d'una altra religió. I aquí a Barcelona no es va fer una boda índia, però una que va costar molta pasta, va sortir a les notícies. Però era aquí a Barna? Sí, era aquí a Barna. Van tancar el manac, crec. Sí. Perquè no sé si era preboda o la boda sencera. La preboda, Era d'un dels fills d'ArcelorMittal o alguna cosa així, no sé. Ni idea. I una pregunta, és a dir, tu ho explicaves abans, no? Que creus que no hi ha cap estudis que puguin... Si tu com vas començar una empresa, vas començar... Sí, en quin moment decideixes anar pel teu compte i tenir com... Suposo que ha de ser una mica, no?, el síndrome de l'impostor, de dir, venga, lo hago yo sola... Sí, o sigui, el dels estudis jo crec que no, per lo que et dic. Al final, jo quan vaig aprendre va ser a l'empresa que vaig estar de bodes, era el barro. Des del minut 1 fent bodes i veiem, vale, merda, ens hem equivocat aquí, vale, per la següent boda això ho tinc present. I vas aprenent a base d'errors, que sona fatal, perquè al final són errors en un directe que no hi ha una segona opció. O sigui, ho fas bé aquell dia, ho fas bé, no? Yeah. I llavors va ser, certament, arrel de fer moltes bodes, perquè fèiem una boda cada cap de setmana, i jo estava des del maig fins a l'octubre que no descansava ni un dia.
Són una empresa gran. Sí, Vull dir que era. tenia volum, molt de Sí, volum. sí, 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 sí. Explotadors. Sí, sí. Tal qual, tal qual. Llavors vaig dir que, bàsicament, que això no era compaginable amb una família. I jo tenia parella, la tinc, que m'he casat amb ell fa 3 anys, i ell va arribar a un punt que em va dir entenc que és la teva passió, però és que jo també existeixo, però Clar, és que de maig a octubre desapareixes. I jo, és veritat, jo ara tinc 31 anys, va arribar un punt que també vaig replantejar ser mare, i vaig dir, aquí no puc continuar, inclús una empresa d'eventos, no sé fins a quin punt, seria feliç un altre cop perquè estaria sota un horari, sota unes condicions, i clar, per meu compte, ho monto, però a la vegada també és com socorro, perquè m'anirà bé, no? Facturo un mes molt, a l'altre potser facturo 0. Perquè estàs com a autònoma... Ok. La realitat. La vida de l'autònom, no? Sí. Sí. Passió. No la recomanes, no? No, Però ha valgut la pena el canvi? sí, i estic molt contenta, molt més relaxada, puc fer els meus horaris, si vull m'agafo festa, que és el que té ser autònom, no? I agafar els meus Festa, entre impostos, però cometes, almenys, no? jolín, jo la setmana que ve si vull m'agafo de festa i xau. Però no tens molta més responsabilitat ara, quan fas una boda? Sí, per això tinc el WhatsApp 24 hores. Però el bo que tinc de la meva feina és que treballes d'on em dóna la gana. Sí que és cert que jo les reunions les tinc pactades i hi ha coses que han de ser in situ, per dir alguna cosa, anar a veure l'espai de la boda, això no ho pots fer online, Clar. però Pots veure vídeos i tal. sí, però no és el Tio, mateix, però perquè has d'anar a no. veure els problemes, saps? Perquè les masies de l'Instagram totes són precioses. Ah, i tu vas allà a rascar, no? Allà Clar, a vaig rascar. anar a veure Com tenen la cuina, com està Ah, sí? Però quines coses l'entrada, a l'autobús. Pues sí, per exemple, és una tonteria, però que arribi l'autobús fins allà. A vegades hi ha finques que són precioses, que tenen arbres preciosos, però clar, l'autobús no arriba fins allà, perquè clar, no passa per l'alçada. Llavors, clar, et deixa a baix, però això no t'ho diuen. Clar. Quan arribes allà, trobes que el bus es para a baix i puja tots els convidats fins a dalt. I clar, talons, segons quines pujades. No. Camí de És un terra, bon detall. És Vas, un bon detall. vas amb una checklist. Sí, vaig amb la checklist, exacte. Sí, Hòstia, Però vale. també és cert que a mi m'agrada fer... O sigui, si hagués de triar, a mi m'agrada fer bodes a llocs on mai s'han fet bodes. No m'agrada Uau. una típica boda d'anar a una masia, està per tot exemple. massa... És a dir, jo ara que m'ha començat l'època de bodes, Sí, no? és molt bèstia perquè totes són molt semblants, Sí, totes. no? És a dir, fins i tot les cançons quan entren els nuvis, és que... Que t'hi amo, no? Sí, és que què fas? I ningú vol fer la típica boda, eh? No, exacte, Ningú tothom... diu, jo quiero hacer la típica boda. Sense complicacions, sense tal, no. No, Tothom vol fer una boda diferent I i al després final... tots acaben fent el mateix. Sí. Sí. No? No, tal qual. És... També t'he de dir que una cosa que aquí juga molt és el pressupost. O sigui, Ja, clar, que tu tens moltes expectatives. tu dius, no, jo vull la boda diferent, vull fer 1000 coses, però en el moment que començo a posar ja els 4 números per fer una boda normal, ja dius, ostres, saps? Perquè és molt car. Llavors la gent és com, bueno, i llavors va baixant i, bueno, anem a fer alguna idea així diferent, però al final són totes iguals, és una Ja. realitat. Què diries que és una boda estàndard de... De pressupost? Sí, de diners? Les que faig jo, una mitja estan entre els 80 i els 100.000 euros. Quantes Quartos, persones? Més IVA. Quantes persones? Quants convidats? Bueno, he tingut bodes... Mira, a l'octubre vaig fer una boda de 100 persones, van gastar 150.000 euros. Hòsties. Sí. I després he fet bodes de 80 o de 90 a 200 persones. Però sí, o sigui, la mitja... El catering és el que més puja? Sí. I les flors, m'ha dit. No pensis. No? No. No, però són molt cares perquè la gent no està acostumada. Sí, però la gent no ho entén i és la partida que més em costa justificar perquè, clar, lògicament, el menjar el gaudeixes. Clar, Les flors. I sobretot, ja. amb perdó, però als tios us importa un pepino Sí. la decoració. Sí, clar. En general, la Sí, decoració sí. que hi ha. Llavors, és una partida que puja. Participa molt més la dona que l'home? Sempre. Sempre, eh? Però no t'ha passat mai que sigui al contrari? M'ha passat al contrari que si ell, però a nivell de pasta. Ah, en La plan, paga té. a l'Excel, no? En plan... Perquè la paga té... Aquest seria un Fabià. Ella és com, sí, i ella és, sí, bajemos, saps? Sí, m'ha Clar, passat això. clar. Però en general jo diria que un 75%. Si tu has vist nuvis, o en aquest cas el marit, que era un actor secundari a la seva boda? Tots. Tots, no salva ningú. Hòstia, això és bèstia, eh? Sí. Tu t'hi ficaràs o què? És que... L'Excel. A l'expert 100%. Home, jo m'hi vull ficar, però és que cada cop ja estic fora, saps? Ja t'està deixant. Ja m'està deixant i ni ens hem promès.
saps? Vull dir, ja m'està deixant de banda, Sí, saps? ja. I pensa que les noies, no totes, però moltes tenim com el somni, el nostre molt boda, i ja idealitzat. tens com les coses i tal, llavors vosaltres sou un complement de la boda, saps? Una part important també, no? No, però en veritat la núvia és com la núvia, no? Clar, ella és la protagonista. és un Ella és la complement. protagonista. Clar. I el nuvi també, però No tant. no tant. Sí, sí. Jo és que ja, aquest film vaig flipar. Bueno, és que clar, ara em poso aquí en un Sí, berenjenal, no t'hi posis. però el Nubi, en la meva opinió, era un actor secundari. Sí, Vull no? dir, Però tu això com ho veus en una boda? hòstia, perquè veus que el tarannà que porten, ell va darrere seu tota l'estona, no, les cançons que sonen, doncs a ella li agrada molt Taylor Swift i a ell Avicii, i Avicii no va sonar en cap moment. Saps? Sí, exacte, ja veus aquestes coses de... Bueno, doncs és molt... Has viscut baralles de parelles mentre es preparava la boda? Sí, moltes. O sigui, és bastant... Inclús vaig tenir una parella... Ho va deixar abans de casar-se? No, bueno, sí, això també, però va ser per Covid i després ho van deixar. Però vaig tenir una parella que ella era la típica maribandona i no li deixava... A l'altre pobre, ell volia col·laborar, però no el deixava. Mira, un que volia, eh? Que volia i mira com va acabar. Això va sortir A escaldat. vegades la tenia que frenar en plan deixa que parli, perquè era, no, que te callis. Que te Hòstia. callis, que eres un inútil. Jo pensava, Hòstia. Doncs va dir, no. Tu dones-li el teu número per dir-li quan et separis i tornis a casa. Recorda. Arrencava molt contents, o sigui que això vol dir que si algun dia... Torna. Jo estic aquí. Hòstia, això ha de ser bèstia. I algun cop has repetit? No. No. No has recasat encara. De moment, però bueno, Ja. nunca digues nunca. T'enteres si ho deixen, les parelles, després? Sí. Sí. En general sí, i també m'entero, perquè en moltes, algunes, inclús, clar, hi ha bodes que les organitzo un any i mig, llavors Clar. inclús em faig amic d'ells i he quedat per sopar D'ella. amb ells, més enllà. Més d'ella que d'ell, no? Perquè ell no participa. Perquè a les reunions han de venir els dos. Vull dir, Clar. no, sí, algunes pot saltar, però en general... Sí. Algunes salten. Alguna. Però a les parelles amb les que no tinc tant feeling, perquè potser sí que m'entero si han tingut un bebè, si no m'ho han deixat, si al final per indago, perquè per alguna banda, pel fotògraf o pel videògraf o per tal, m'entero d'aquestes coses. Clar. Sí. I has renunciat a alguna boda? Sí. L'any passat vaig renunciar perquè em va venir una parella que era insuportable, sobretot ell. Ja l'estaves preparant, la boda. Si les va acceptar i va... Ells em van dir que sí, que volien fer-ho amb mi, i llavors vam començar com a... Jo quan tanco una boda faig un contracte, que és un contracte bàsic entre ells i jo, de la feina que jo faré i el pressupost. Poco más. Pues el tio em va estar mirant detall a detall, i esto incluyes, i esto, i va arribar un punt, i va arribar un punt una mica dèspota, una mica com que anava com per, no? En plan, tots com l'estaff, que a vegades passa això, no? Que Clar. tracta una mica com l'estaff malament, no? I ja vaig veure el tarannà, a més jo en aquell moment estava embarassada però encara no podia dir, i vaig dir, només em falta aguantar aquests dos, Ja. jo embarassada, amb les hormones en cueca, i ja, colla. I els vaig dir que no. Jo vaig dir, mira, ho sento molt, els vaig posar l'excusa d'embaràs, i els vaig dir, mira, és que no us ho podia dir, però estic embarassada i justament em coincidirà amb la vostra boda i no vull que... És que deu haver-hi cada parella Ja, que ja. ha de ser terrible. Dramàtic. Que després segur que hi ha moltes que dius, hòstia, que agradables, que... Sí. Tinc molta sort amb això, En general em toquen parelles molt bones. Però bueno, també m'han tocat Perquè, de tot. perquè tu, Mireia, és a dir, al final has de vendre, no? I t'has de posicionar per davant d'altres wedding planners. Com ho fas? És a dir, t'arriben... Com captes clients? Sense comissions. Sí, també. Sí. Estàs escoltant? Estàs atent avui? Bueno, sí, però em refereixo, hòstia, que no és fàcil, suposo, diferenciar-te d'altres wedding planners, no? Que n'hi ha moltes. Hi ha moltes. Molt boca orella, suposo, no? O sigui, a mi el que em funciona és... Jo no faig ni publicitat, les xarxes, más o menos, la web, totes aquestes coses, jo no inverteixo un duro. Res, eh? No, molt poc. I quantes fas a l'any de bodes? Faig entre 8 i 10 bodes, no en faig més. I ets tu Ok. sola. Jo sola, però el dia de la boda subcontracto gent. Ok. Sí, clar, jo faig tota la producció abans de l'evento i el dia de l'evento vaig amb 3 persones que a més ja han treballat, treballen totes les bodes amb mi i ells venen a fer tota la gestió de convidats, tot el moviment de la boda. Llavors Clar. fem walkies i anem fent tota la boda. Sí. Sí, molt bé. I és a dir, jo, per exemple, si em vull casar, no?
T'ha portat aquí que li montis la boda aquí en directe. No, però vull dir, per què necessito una wedding planner? No, suposo que és un comentari que et fan molt sovint. I jo sóc molt sincera. Si tu et cases en una masia on t'ho donen tot fet, no necessites wedding planner. Ok. Perquè t'ho dona l'espai mateix i ja ho tenen per mà perquè fan cada dia una boda igual que l'anterior i ho tenen mastegadíssim. Si tu et vols casar a la teva casa de Sant Puput de no sé què, sol no ho pots fer. Perquè hi haurà moltes coses que ni pensaràs, se t'escaparan i aquell dia no pots estar pendent de si el grup electrogen que dona electricitat peta. Què fas? Clar. Cosa així, saps? O calcular l'energia que necessito per tot l'evento perquè perquè clar, enmig de la nada no tens energia o no et pots connectar a aquest pis, no pots ficar Els lavabos. per exemple. Els lavabos, sí, clar. No, és que passa molt. Sí. Clar, però és un tema més de si jo, per exemple, em pillo el típic mas que estan acostumats a fer bodes, és molt probable que ells ja amb el pack, no, m'incloguin una persona... Vale. Si tu et vols casar en un típic mas d'aquests? No. Tenies pensat en una que... Sí, jo seré actor secundari, vull dir. No tenia cap mena de dubte. Sí, exacte. No, però revisaràs el pressupost. Jo crec que el revisarà més ell, et diré. Sí. Sí. Tu diràs que sí a tot. Sí a tot. No, bueno, jo miraré algunes coses, m'agradaria opinar en alguna cosa, no? Potser que no em tractin malament, en plan, tu calleta inútil, no arribar a aquests nivells. Sí. Tu, Martín, com series? Home, jo idealment no em casaré, vull dir, si tot va bé, però... Ah, no? Home, no sé, és que... Mai se sap, mai. Sí, no, mai se sap. Tu sí que mai et casaràs, no? Jo sempre ho he dit, depèn del que vulgui l'altra persona. Si és per mi, no. Bueno, però és que sol ara està molt de moda aquesta visió. O sigui, tenim tota la gent, diguéssim, d'aquesta generació que ho té segur i gent que diu m'és igual. I em sembla, bueno, igual que la gent que ara no vol tenir fills, em sembla igual de correcte, al final és una cosa de cadascú. I és veritat que és un dineral. O sigui, és una... Sí, és que és un dineral. És un dineral, casar-se. Ja, però el fill, si ho fas bé, t'aguanta molt. Clar, la boda t'aguanta un dia, no? Ja. Clar. Sí. Jo sempre ho dic, t'ha de fer molta Aguanta molt el il·lusió. No té sentit gastar els diners que et deixes en una cosa així, de que un dia... És que no és ni un dia, són hores. I veus gent que es casa per pressió familiar Sí, molta. i que la família està més... Es fica al grup de WhatsApp, la família? No, No? però llavors em truca la suegra. Clar, una suegra es fica segur, no? Et truca i diu, oye... Sí, no, i he tingut de parelles de dir no volem això, i que em truqui el pare i ho paguem nosaltres, no sé què. Ah, sí? Clar, al final, jo tinc parelles que s'ho paguen ells i tinc parelles que els hi paguen els pares. Llavors, clar, depèn una mica també de la situació, perquè tinc parelles un dels dos té molts diners familiars, l'altre no, i clar, hem d'arribar a un punt comú, qui tira cap a qui tira cap a baix, i llavors, clar, he tingut sorpreses del pare que té més diners, escolta, jo ho pago jo i aquí ningú s'entera, i bueno, coses així. Hòstia. Sí. Hòstia. Com ho gestiones, això? Pues, com puc. Com millor pots. Bueno, ho vaig fent i el dia que arriba diu, i esto, Explota. Sorpresa. Regalo de boda. Bueno, al final ningú es queixa, però sí que és cert que potser hi ha gent que li sap greu Clar. perquè no pot permetre-s'ho, saps? Clar, sí. És com, m'estan pagant una cosa que jo no puc permetre. Sí, que potser et sents malament, Clar. no? Jo tinc una pregunta. Se'ns està anant de les mans amb el tema de preboda, boda, postboda? Vull dir, què passa? Sí. No? És a dir, una cosa és el dia, no?, que pot ser molt especial, però fer una preboda... Jo he arribat a fer... Jo mai he estat a cap preboda. Que és tajar-se abans de la boda, no? No tant. Bueno, Sí, no. però et diuen, et paren. Calma, clar. Però això també ho organitza la Wedding Planner? La preboda? Sí, però fins ara ho feia por amor al arte i ara ho cobro part. Vale. Clar, Però Era el típic de, no, volem fer 4 coses, i després era la gran fiesta, i era com, ostres. És que una preboda ja és un altre esdeveniment. Sí, a mi és no em sembla organitzar- malament, És com organitzar un cumple. No sembla malament. No, Però perquè saps què si passa? allargues una mica. Però El hauríem dia de important deixar- és el dia següent, o sigui, Sí. si ja et rebentes la nit d'abans... Bueno, però vas més suelto el dia següent. No, però està molt bé per conèixer més, jo crec, més convidats, no? Jo crec que sobretot si és gent que té amics molt separats, perquè una Clar. és de Sí. Madrid i altres de Barcelona, doncs clar, els amics mai han tingut un contacte, i és un bon apropament previ a la boda, perquè no hi hagi dos grups separats. Clar, pels solters. Així tothom es Néstor. coneix, ja. Sí. Però has de fer una preboda, en la meva opinió, on has de fer jocs. O algo que la gent interactuï, perquè si no, arriben i els de Madrid estaran fent birres amb els de Madrid, els de Barcelona es Tothom es quedaran fa amb els unes de copes i tal.
Però és que no, tothom no es fa unes copes. O sigui, pots fer una o dues copes, no pots fer-te 5 copes i acabar a les 6 del matí No, jo crec que... a la piscina. Jo sempre ho prohibeixo. Cunyat de no sé on. Jo els dic que... Prou, no? Veu? Clar, clar. La gent acaba vomitant i el dia següent Sí. venen tots amb unes cares que dic... En esto? O deixar un dia entremig, ho has vist? El problema és que la gent s'ha d'agafar festa i és complicat. Ja. És complicat gestionar això, sobretot també, per exemple, si faig bodes els divendres, una putada. Clar, clar. I no, jo estic Sí, sí. encantada. Clar. Però, clar, és agafar totes les persones de la boda amb el dia lliure. I, Sí, clar, sí, és fins sí. a quin punt ets tan amic... Bueno, com però per selecciones, dir, no? Qui vulgui venir, doncs almenys s'ha de... Però Ja. també fer el seu hàndicap, fer els divendres. Molt bé. I una altra pregunta. A nivell de proveïdors, quin és el màxim de proveïdors que has gestionat dintre de... Perquè entenc que... D'una Sí, mateixa d'una boda. mateixa boda, no? Perquè deus tenir moltíssims. Sí, sí, sí. Bueno, és que hi ha de tot. O sigui, per exemple, no sé, el normal és gestionar uns 7 o 8, però a vegades he gestionat, doncs no sé, 12 o 15. Ja. Perquè clar, doncs hi ha un grup de ball, després hi ha, no sé, vaig fer l'any passat una boda a l'abril, a la Cerdanya, i hi havia tot el rato, era una parella que volia que tot el rato passessin coses. Llavors, clar, primer venia un grup... Calma, ho diu això. Ho diu. Però què vol dir que passin Cal. coses? Rotllo? Sí. Un mago. Sí, tipus això. sí. Hi havia, per exemple, el camarero infiltrado que anava fent bromes i liant-la per allà. Hòsties. És molt divertit, això és molt Hòstia, Què aquesta és? no me El l'havia... camarer infiltrat i què és? Un amic? És un tio que va vestit igual que el catering, però que la va liant. O sigui, per exemple, et va servir la copa de vi, agafa l'ampolla i li fot un trago i diu, ai, perdona, querías? Hòstia, em sembla bona. Però clar, tu el No veus. fa ni puta gràcia. Tu el veus. Sí, deus quedar loco, Tu saps? has de pagar una persona perquè faci això, eh? Ja, però... Perquè, Tot no ho faria sol. perquè vagi a la teva àvia i digui, ai, que maca està Bueno, vostè, però no perquè sé què, hablen al lavabo. sabrà qui fer-li. A mi em sembla bona. És un tio entrenat. Has de targatejar una mica Clar. Ja. prèviament. Aquest el recomanes, Aquí pots eh? anar. Aquest Sí, el- ho recomano perquè és divertit. Vale. I la gent dubta, perquè per un moment, depèn de l'usamat que sigui. Clar, cada cop va increixent. Al principi pues, s'acopla una conversa i diu, hòstia, que fuerte, no? Tal, coses així. O en alguna boda, per exemple, s'havia anat a menjar el postre de xocolata i venia a la taula amb tot de xocolata. Perdona, ara s'acaba el postre. Mira com... I després ja acaben. I després s'ha d'avisar, perquè és important, el catering, això sempre m'ho diu, que avisem que jo era un tio de fora, perquè si no la gent es queda amb la copla de, Clar, clar. hòstia, el tio que ens en el catering com la liava. Clar. Clar, el dia següent es parla del tio. Exacte, llavors sempre s'ha d'avisar, importantíssim. Però bueno, hi havia pues, el camarer infiltrado, los robots LED, el grupo de rumba, con el grupo de flamenco, luego el grupo de ABBA, o sigui, clar, era pum, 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 pum. I llavors això, a més, has de tenir tots els timings, que jo sempre faig el timeline de la boda, tot a tempo, Clar. en plan, ai 5 surt, ai 6 tal, ai 7 tal, ai 8 tal, o sigui que estigui com tot monitoritzat 1 per 1 amb tots els proveïdors de la boda i això ho comparteixes perquè tothom sàpiga, vale, jo a tal hora surto, a tal hora tu, a tal hora tal, saps? I tu estressadíssima, no? No, La veritat, vaja, al revés, no? m'ho passo millor, se'm passa volant. Quan tinc moltes coses se'm passa volant. Quan Pues sí. és una boda llana, que no hi ha res, estic així mirant com... Ja que tot surti més o menys i ja està. Pues jo m'estic estressant bastant, la veritat, per la boda aquesta que no passava. I quina és la cosa més rara que t'han demanat en una boda? Uf, ara m'ha bastantes. Una... Top 5. Una... Jo diria la top 3, no sabria d'on posar-la, una barra lliure de droga. Què? Néstor, sí. Què diu aquest tio? Tal qual. Sí, sí, sí. En plan, un camello, a una tenda, a una taula, i hi havia gent que tenia una pulsera especial, i amb aquella pulsera passaven i... Hòstia, que bèstia. Ah, bueno, però anava amb pulsera, o sigui, estava... Però el vas... Com mig el vas- amagat. Jo no tinc ni... Jo vaig dir, jo poso... Clar, tu el camello no el vas posar tu. Això no és un proveïdor. No, Sí, però no cobra comissió. No cobra La comissió. llista de proveïdors, jo, la veritat. No, però jo els vaig ficar tot al setup i li vaig dir, si coneixeu un tio com així jo, jo... Però això hauria de ser una mica secret pels convidats. Vull dir, Sí, o sigui, per pares, només, sogres, La només pulsera, pot anar no? La gent amb la pulsera. Sí, però els altres no sabien. Vull dir, la gent gran no sabia, els sogres no sabien Estava que... com apartat. Com sabies que el ella sogre no va li fotia? posar allà. Oh, els sogres, no vull dir... No, i clar, o sigui, si vas allà dius, no, tal... Jo sé, no sé què deien, si era guarda-roba. Que heavy, tio, eh? Estava una mica com camuflat, saps? Ja com un rotllo part. I sí, sí, era una barra lliure de lo que volguessin. Hòstia. Que loco, Com tio. volguessin. Això va ser una... Després una altra em va demanar que volia... Era la del futbolista aquesta? No, no? Aquesta, sí, va ser, o sigui, va passar això, A la del futbolista? sí. No. Hòstia. La narcosala aquesta, la del futbolista. No costa 4 milions, eh? Ja quadra. Podia posar això... Hòstia, Segurates a l'entrada, eh? És que és molt bèstia, eh? Rolar droga. Oh.
Bueno, vale. I què més d'anècdota? És que seguim. has posat la llista molt alt, Aquesta jo diria que és la Sí, més has començat fort. Jo diria que és la més heavy. Després, un nuvi que em va voler posar una llama, o sigui, Un animal. a l'aperitiu vestit de un dels seus testigos, o sigui, com si fos la llama un testigo. Em feia molta gràcia que anés escopint els convidats. Que gran, neta. I va portar la llama. No. No? No, però perquè sóc animalista. I Clar. Ben fet. Ben fet. I era l'única aportació que ella havia fet a la seva pròpia boda? Una d'elles. No se li va respectar ni això, no? Bueno, però comprensible. És a Sí, dir, comprensible, però... No, Joder. però sí, va ser de les poques aportacions. Tot li semblava de conya i llavors quan em va trobar que la llana... Jo pensava que m'estava prenent el pèl. Jo, jaja, quina gràcia. No, que és veritat. És que ho he vist a no sé on de YouTube o de TikTok i pues no te la posaré. Hòstia, que animal. Fa molt de mal les xarxes al tema bodes. Sí. I així, que per baixar al top 3, doncs una que va, la seva filla, tenia una filla petitoneta, que és molt fan de la Cenicienta, i va entrar amb la carroza de Cenicienta. Amb la carroza. Amb els cavalls. Hòstia. Cavalls. Uau. Oh, Quatre cavalls, amb la carroza de Cenicienta. Que gent té pasta, il·luminada. La gent té pasta per gastar en bodes, tio. Sí, La sí, gent té molta pasta per gastar. tal qual. No, era Bueno, això. està bé. Hi ha algú que no hagi sortit com esperaves dins una boda? Sí, molts Un desastre. A veure, desastre he tingut un i nunca més, que va ser el dia, perquè us comentava el dia 2 de novembre, perquè va amb la Dana i no es va poder... És que no hi havia manera. Perquè és que no, la previsió de pluja no la posava per aquí. Sempre, òbviament, tu, quan fas una boda tu fas un plan A, un plan B i un plan C. Clar. No? El plan C és plan drama. Però aquí, el plan C, ni drama, va ser acceptat perquè és que no, si posava que no plovia i estava caient La de Déus. Ja. i es va poder salvar com es va poder, però mai m'havia trobat en una situació de crisi tan heavy. O sigui, sí que hi ha hagut crisis de estar tothom a l'aperitiu, s'està incendiant la carpa, todo bien, aquí no passa nada. Crisis de ¿dónde está el novio? Això no. Esto no va passar. Vale. Encara. He sentit moltes històries, però no va passar. Vale. Però sí, d'aquestes així va ser. O inclús vaig tenir una boda de que els nuvis anaven fatal, drogadíssims. I inclús les vaig posar seguretat perquè eren una mica especialets. Què vol dir seguretat? Sí, tu pots contractar un tio de control d'accés i un tio que estigui vigilant, tipus porter de discoteca, per si alguna baralla o alguna coseta, depèn del... Però això ho vas escollir tu. Jo crec que tendréis que contratar... Al perfil i vaig dir, jo us recomano això. Vale. Sí. I menys mal que el vam agafar perquè el germà de la nòvia, que era un croissant d'aquests així, tot tatuado, no sé què li va passar, que se li va girar la pinça i va començar a zurrar a la nòvia, però... A la nòvia? A la nòvia. La seva germana, Hòstia. mà oberta. De locos. Al terra, la nòvia. Al terra? Sí. I clar, jo ho vaig veure i clar, jo no puc fer res perquè jo, a més, clar, la va rebre jo, segurament. I tampoc m'anava a posar davant del croissant. Menys mal que vaig agafar el seguretat i els va poder separar. I sí, tal qual, però amb la mà oberta. Hòstia puta, quin mal clima es deuria generar, no? Joder. I el nòvio a la pista, blivi, com si nada. I jo pensava... I ho va veure. O no es va enterar. Jo crec que no s'enterà perquè estava a Saturn. Heavy, va ser heavy. Tia, gastar-te 100.000 cuques per no recordar-te res després i que el teu germà li pegui a la seva nòvia. Bueno, no, la germana d'ella, no? Germà d'ella. Sí. Bueno, sí, aquestes I coses... has dit que tu t'has casat. Sí. Qui t'ha preparat la boda? Pues la vaig fer jo, tota la preparació, però el dia de la boda sí que vaig contractar algú perquè portés tot el tema. O sigui, tu li vas donar tot fet i vas dir que sea així. Quina pressió, no? Aquesta persona. Sí, veritat, sí. Clar. Home, Em va costar trobar, perquè clar, o sigui, a veure, també t'he de dir, també soc molt chill, jo. O sigui, per una banda, sí que volia que, òbviament, seguís el que jo havia fet, però tampoc sóc histèrica d'anar havent molts fallos. Però vaig dir, tiramos pa'lante. però te'n recordes? Sí, me'n recordo. I te'n recordes de la persona que no ho va fer bé. Perquè va fallar aquell dia, el teu dia, el dia més important de la teva vida. Canvi de proveïdor. No, però jo sempre dic que hi ha els fallos del directe que només els sap els nuvis i l'organitzador. Clar, això també és veritat. Si tu com a nuvi tires milles, ningú s'entera. Exacte. El problema és quan t'ofusques amb detalls que són una tonteria que ningú s'està entrant perquè ningú sap què passa. Clar. I això és un problema. Perquè hi ha gent que li passa. Tinc nòvies que els hi passa, que s'ofusquen perquè una ha consonat una cançó i era una altra que a la gent li importa un pepino i ja les tens allà bloquejades tot el dia. Això és una I que al final has de disfrutar, no? I... Clar. També va personalitats. Hi ha gent que és més de
pues que a la mínima que hi ha algun problema és com S'acaba el bol. bufeu, saps? Jo crec que a les bodes, si em permeteu Últimes l'opinió... preguntes, Sí, sí. Passem a les seccions. Sí, Tenim seccions? sí. M'havia preparat una. Jo he preparat una anat secció. fort, tu. Per mi hi ha un impàs. És a dir, quan fas un aperitiu de molta estona i després t'has de sentar, vale, a fer com el... Bueno, era de dia, doncs el convit era dinar, el dinar a les 5 de la tarda, no? Aquell impàs de 3 hores dinant, que el segon plat ja se't fa molt feixuc, que si el cafè, que si... No sé, trobo que no està ben resolt aquesta, almenys a les que he anat jo, Jo això, com... No, sentats màxim hora i mitja, 2. Sí, Si I no, un plat. arriba. Un plat i postres. O un plat o dos, però que sigui pim, pim, pim. I si pot ser Sí, clar que sí. fregues, ni xapes, ni totes aquestes coses, Clar. perquè la gent li encanta fer discursos que ningú... Sí, tio, i ningú no se'l sent bé, ho fa malament, és una persona inexperta. Que tu amb el teu amic feies... quan Sí, tenies sí, sí, oportunitats, estic quan d'acord. riu- Li fan gràcia a 3 amics, però tot el resto no. Però és veritat. És veritat, és veritat. El Martí l'altre dia va anar a una boda i de les coses que més en recordes del discurs. Va ser maco. Jo m'emociono molt. Jo vaig a una boda d'una persona. O sigui, jo he arribat... Propera, però propera. No, jo he arribat a haver d'aguantar-me perquè venia de plorar, però heavy, i dir, és que no conec ni el nòvio ni la nòvia. O sigui, l'anècdota. No, per res, molt lluny de l'anècdota, que no conec ni el nòvio ni la nòvia. I de dir, tio, és que... Que t'havies colat tu a la Comenci a boda. plorar, ara es pensaran que sóc a su germà. I per què no he pujat a dalt? Però bueno, sí. Hi ha gent amb el teu perfil. Sí. Però és... Claro. La meva recomanació perquè la festa estigui high és espavilem ràpid. Clar. És una festa, o sigui, res d'estar aquí apalancats fent sobre taula, s'acabó. Sí, I sí. un cop començo a repartir cafès, es reparteixen xupitos, s'aixeca la música i la gent comença a ballar. No vull a ningú dormir. I sobretot si és una boda de dia, Total. Bo, és que jo vaig tenir aquest impàs d'estar pues, amb l'aperitiu, jiji, jaja, després et sentes i et baixa tot i estàs 3 hores sentat i... Però també has de fer una bona taula, Ja. A mi m'agraden O portar tot. una pulsereta aquí que et permeti anar a un lloc. No depèn de mi, la taula. Ja. Uà, jo aquest... Bueno, és que ja us explicaré, és que ja m'estic... Explica, va. No, no, Tens és un que- minut per explicar Ah, l'anècdota. Fabià. No, No he és fet que... cap convidat, tio. O sigui, les bodes és literalment el nostre spot per fer convidats i no Com n'ha si fet cap. convidats. De futuro. Convidats. Ah, uà, és que en aquesta vaig estar molt poc... Estava... Sereno. Sí. Sereno? No, sí, estava poc comercial. Molta pulsera, no? I massa poca afició. No, molt el meu rotllo i el discurs que va fer com a un dels padrins va ser el típic discurs que deies tu. Ens vam conèixer de festa, ens encanta la festa, aquell dia zona hermètica, saps? Pulseres. Pulseres 100%. Sí, llavors... No? Exacte. Llavors, sí, estic d'acord que els discursos aquests, fora. jo, Fora, no. jo ho recomano, òbviament. Hi ha un límit, hi ha Sí, coses sí, que sí. la núvia, tal, coses així. Però els nuvis sí, no? Sí, jo considero que sí, Una mica. que no s'allarguin, però Vale. vale. Per donar les gràcies, perquè Clar. al final la gent que està allà pues, ha fet un esforç per venir. Que Clar, clar, tens clar, de gust clar. o no, però es fa un esforç econòmic, de temps, Total. de cap de setmana, i va, ni que sigui donar les gràcies, no?, per estar allà, a tothom. A quan està el preu aprox del cobert a les bodes? Ara que tu això fas? entraria en una secció. T'estàs anticipant. No tenia només la secció, el Fabi. No, jo també. Ah, Dos aquí tothom seccions, té eh? secció. Dos seccions, sí, Bueno, per va. això... Ràpides. Som-hi. Obert. Doncs pues mira, et diria que està entre 120 i 180. Ah, 120. Sí. I aquí donen... Va. Estàs dintre, estàs dintre. Estic. Vale. De nou. Vale, faig jo Sí, primer... bé. Primer jo? Som-hi. Jo he portat una secció que consisteix en que us explico com celebren les bodes en altres països. Vale? I bàsicament us ho explico i no sé si consistia en que m'havia de dir si era veritat o no, però són totes Està veritats. guapíssima la secció, tio. Molt Bueno, guapa. aleshores ja no és així. No, exacte. Hauríem mira. d'adivinar d'on L'has és. treballat molt. Hauries de dir d'on són. Exacte, vale, va. Exacte. Exacte. és que- Sí, Però no comencis llegint això. No, però tu no pots mirar, No, ja, company. però ja, clar. No, però... Vale, va. La primera, per tu, Víctor. Vale? Sí. Saps què has de dir? No vols jugar tu, Mireia? Sí, la Mireia també jugarà, però farem una per tots. Hi Saps ha què has de 4. respondre? Sí, d'on? Sí, la idea és que jo us De quin diré... país són, no, les bodes? Sí, jo us diré una creença o una cosa que fan en aquest país i heu d'endevinar el país. Vale. Vale? Comencem per tu? Som-hi. Vale, va.
en un país es casen amb un arbre, vale? És a dir, es creu en aquest país que alguna de les dones havien rebut una maldició i que podien causar als seus marits una mort prematura. Vale? És que estic traduint del castellà al català, llavors vaig Nàrnia. Llavors, per contrarrestar aquest efecte, primer s'havien de casar amb l'arbre, demostrar que l'arbre no es moria, saps, que no estava bé, i després es casaven amb el marit. Però és avui en dia. Això sí, això segueix. Jo potser em tiro un triple de viatger, però crec que... A quin país? A Kènia? No. Namíbia. No, és que te l'has volgut marcar i no. És a Índia. A la Índia fan això. Sí. No sabia tampoc, Sí. Vale. Ui, m'ha deixat que els altres m'ho intentin, no? També. No, perquè és per tu. És per mi només. Sí, exacte. Has fallat, Vale. ho sento. Ara Vale, per aquí? Ara pel meu company Ah, sí, Néstor. segur? No? Vinga, va. Estàs mirant, no, Néstor? No té cap gràcia si mirat la resposta, Digues. company. Digues, que està molt bé la secció, tio. Està quedant molt bé. Va, en aquesta tribu, vale, ja et dono una pista, tenen l'estranya costum de que han d'afaitar a la núvia tot el seu cabell. Vale? Llavors se li col·loca com un oli, vale? I ve el pare de la núvia i li escup al cap i al pit. Vale? Això a la cerimònia. Llavors, perdó, això és 2 dies abans de la cerimònia. Llavors, en la mateixa cerimònia ve la sogra i li torna a afaitar el cap Si no li ha crescut, no? a lo poc que li hagi Sí, crescut. una mica sí que... Sí. I Tu ho saps. llavors és quan es produeix la cerimònia i es casa amb el marit. Mira, no ho tenia clar, però com has dit lo dels 2 dies enrere, ho ha tingut claríssim. És que... No, és que no ho veig des d'aquí. És Angola, segur. No és No? Angola, és a Kènia, company. Ah, Ja sabia jo que Kènia estava por ahí, Sí. Sí, va. És que no m'està agradant, que em mireu a la pantalla. que no es veu, tio. Vale, va, me les apuntaré a la memòria. No tens temps, ho has de fer ràpid. Va, en aquesta consisteix en embrutar, sí, pel Martín, embrutar els nuvis. Vale? Els familiars i els amics dels nuvis, pues en comptes de tirar-los arròs, no? Com fem aquí normalment, o flors, el que sigui, aquí els hi tiren pues, de tot. Vale? Farina, melaza, que no sé molt bé què és. Llavors, els hi acaba quedant com una pasta enganxosa als nuvis quan surten d'on sigui, vale? Que és molt difícil de treure. Vale? Llavors és com que oloren així malament, tota la boda i tal, una mica estrany. Llavors, això va començar com a espantar els esperits dolents i ja s'ha quedat com una tradició. On creus que és? No sé, Ja però és- espero que no es gastin molta pasta aquests, perquè van anar tot la puta festa allà. Ja vestit, no? Clar, exacte. Bueno, o que es comprin un vestit impermeable o algo. Sí. Alguna ha tirat el No tinc triple ni va. idea. Diria Rússia o... Escòcia. Ah, mira que ho havia pensat, però no. Sí. Havia de ser un clima fred, un clima fred. Sí, Clima fred, Per què però... fred? Bueno, però al final, si fos un clima càlid, És estrany. a banyar o alguna cosa, saps? Si fa fred, aguantes tota la boda. Si fa calor, tires una piscina i fora. O al mar. Molt fàcil la secció, Sí. Última, va. Aquesta és, li diuen, el ritual del llanto. ¿Vale? En aquest país, la nòvia, abans de casar-se, està 10 dies plorant 1 hora al dia. Vale. ¿Vale? Llavors, quan acaba de plorar ella, a aquesta hora, ve la seva mare i s'uneix a plorar amb ella. ¿Vale? I quan queden 5 dies, ve també l'àvia de la nòvia i ploren les 3 juntes. ¿Vale? És a dir, 1 hora al dia. ¿Vale? No sé. I no ho fan amb... és a dir, no ho fan per... deshidratant. Sí. No ho fan per expressar tristor, sinó ho fan com alegria pel futur que li depararà a la nòvia. Sí. Pues diria potser algun país nòrdic, tipus Noruega, per dir alguna cosa. Pues no, és a Tujia, Xina. Que bé que tots haguem encertat, tio. A on? Les embruiques sobre... Tujia. No t'ha agradat com ho he dit? No. Sí, Tujia. Xina. Tu, Xina. Sí, són una mica, bueno, diferents. No, doncs moltes gràcies per Molt portar-nos gràcies. anècdota. L'haurem de No veure. la sabia, Jo he de dir, no la sabia. Sí. Potser t'arriba un dia Ja. i et diuen, sí, perquè està plorant la dona 1 hora al dia. I tu, que vens de Tujia, Xina, no? Sí, ja ho entenc. Perfecte. Anem a la segona secció.
La idea d'aquesta secció és ràpida, és per tots tindre una idea de més o menys un pressupost. Sé que ja hem parlat de quan costaria, però anem a indagar una mica més en ítems, ¿vale? Aleshores, la idea és que siguin uns 150 convidats, aprox, per tindre una idea, i començarem en la cerimònia, ¿vale? En cas de casar-te a una església, quan costaria aproximadament, sempre una forquilla, arriba abajo, la cerimònia? En una església, depèn, perquè la majoria d'esglésies són gratis. Ui, va. Gratis. Gratis. Sí, gratis, però tu has de donar la voluntat. Ui, va. Llavors, clar, la voluntat va en un sobre que pot anar des d'uns 300 fins a uns 600 euros. Si la voluntat són 10 euros, no es fa la Però ho has de parlar, Repeteixes la voluntat. has d'aconseguir... En principi no. Hi ha alguns que sí que ja et diuen això val tant i la voluntat val el tant. Per exemple, l'església de plaça per dia. Si el cura la setmana passada ens estigués sentint ara, Sí. diria no, la Estaria voluntat molt va de 1.000 a 2.000. Sí. Però hi ha esglésies que és això, tu dones un sobre i com hi dones la mà, normalment m'encarrego jo de donar-li, llavors, clar, no queda bé que ho miri allà al moment, llavors ho porta al concessionari o no sé on s'ho fiquen i... Algun cop t'han arribat a dir alguna cosa? No, però perquè et dic, un cop li dono un sobre, jo també, pap, desapareixo perquè I això és al aquests sí que no final. tenen el teu WhatsApp. al final, sí. Això és al final. Clar, és a dir... Un cop acaba la cerimònia. Pap. Tu acabes, escolta, moltes gràcies per la cerimònia, pam, mires el sobre, vinga, adéu. I si li agrada bé, si no... Perquè a vegades pot bé el mossèn o qui casi... Sí, però si és algú de la família, rotllo, el que ha fet la comunió Vale. i el bateig de tota la família o el cura i tal. A dia d'avui és més... Ja, perquè la gent està molt més desvinculada de la religió, llavors és més complicat que passi això. Ok. Vale, anem al segon, que seria el lloc. Nosaltres hem escollit una típica masia catalana i l'horari seria de 6 a 6, aproximadament. 8.000 euros, més o menys. O sigui, Hòstia. Sí, de mitja. I perdona, però és a dir, el lloc amb els cambrers o el lloc? el lloc. I es queden a dormir Parets. els nuvis? O no? No. No es queden, eh? Vale. O sigui, el lloc és l'espai. Vale. Normalment, si el lloc et ve inclòs amb neteja, l'electricitat, lògicament, els lavabos, Vale. i una zona per ficar la cuina i tal, però que no té per què estar equipada. Normalment són sales buides i el càtering s'ha de portar tota la cuina. I l'època, varia el preu en l'època, perquè veig que la gent es casa en novembre. Vale. Ja no sé si és perquè és més barat o... És barat. Sí. Hi ha temporada alta i temporada baixa, Vale. 100%. Inclús pots negociar més un preu. És clar, si un caso el febrer o en caso el juny, doncs jo puc apretar més un fotògraf per dir al febrer perquè potser és l'única boda que fa, versus, en cas el juny, si no m'agafes tu, potser ja me'n farà un altre. Llavors tens més poder de negociació. Vale, el càtering, que abans has Sí, respost. 120, 180 depèn. O sigui, un 120 seria un senzill, 180 seria un jovany, per exemple. Jovany està per allà, eh? 180. Tu fas molt jovany? Sí, bastant. Treballa bastant jovany. Molt Però bé. si és el més d'aquí de Catalunya, et diria que és el dels més cars. O sigui, el més car és el dels germans Torres. Ah, hi van? Sí. No sabia que feien. Sí. I què val? Val. És 100? 300? I van Bueno, allà... no crec que els agafi, però- tios. Sí. I el jovany també. Tu t'has de pagar un extra si vols el nano, perquè vingui a la boda. Hòstia. I si aquell dia ningú ha pagat l'extra, doncs ell va a la boda que li surt del monyo. I et pot tocar tu o a mi m'ha tocat l'altre. Perquè fa Molt diverses bé. bodes per O fi. potser no va cap. O potser no va cap. I saps què val l'extra, per curiositat? Doncs crec que 2.000 euros que vingui là. T'ho estàs plantejant? Pensa que ve una hora, eh? No, He de fer la- no, agafaré els torres ja posats. Ja. Que T'agrada són les dos, torres? que són dos. Vale, Van fer el doble de gamba. seguim amb la música, el DJ, per la festa. A veure, el DJ normalment està en 1.800-2.000, més o menys. Quantes hores? Tota la boda. Des de Està bé. l'aperitiu fins a que acaba la festa. Un DJ bo que et toca a dia d'avui també a Blink o a Sutton o tal, costa això. Perquè la gent t'acostuma a dir DJ o aquí tens tu... No, la gent en general no ho coneix. El Clar, és que coneixem ningú és coneix DJs l'estil. d'aquest tipus. L'estil. Ja. Sí, però han d'estar molt cremats aquesta gent. No? Jo crec que- No, però és veritat, l'estil sí que... Sí, hi ha gent que diu, a mi m'agrada el rotllo raz. Vale, Vale. Et recomano un tio que faci aquest estil. Clar. A mi m'agrada el rotllo comercial i reggaeton. Un altre DJ. Clar, Perquè sí. pensa que òbviament els DJs de boda s'adapten molt a la boda, perquè al final Clar. has de tocar per tothom que li agradi, Clar. però hi ha gent que és més alternativa i vol alguna més
underground i el gent que vol o amagant i la gasolina. De locos. Tu sí, tots aquests, eh? Home, això és el millor per una Una boda, tio. Sí. Ja, però la gent gran necessita... Pues Paquito el chocolatero combina. Això està prohibit, Tota la música de verbena, Fora, eh? ni la maionesa, ni el paquito, ni tot Però això anima molt. No, Mata. la conga està ja passada. Ja. Vale, seguim. Out. El fotògraf? Fotògraf de 2.000 a 4.000 euros. Si Li fos el fot mateix durillo el fotògraf... fotògraf, Ja, és que el Li fot fotògraf... durillo el fotògraf. Però el fotògraf, si tu li fessis la mateixa festa i no li diguessis que és una boda... Et costaria menys. Sí, no? Tu creus que no se n'adonaria ell que és una boda? Bueno, com tot. El fotògraf. I el fotògraf Tu creus que no veuria que després és et una dona un vídeo muntat... El fotògraf et dona una galeria online amb totes les fotos retocades i després tu pots demanar extra si vols un àlbum, si vols no sé què, però això és només foto. I El és- vídeo va a part, Videògraf que val? Igual. El mateix. Vale. Vale, i què costa la barra lliure? Pues la barra lliure no és tan cara com la gent es pensa. El problema és que el catering, els caterings no volen fer barra lliure. Vale? Per què? Perquè al final és un tio que ha estat treballant tot l'operatiu i tot un dinar i està cansat. Doncs posar-se a fer copa i de borratxos no li ve de gust. Llavors ara hi ha una nova versió de la barra lliure que és empreses externes que es dediquen només a fer barra lliure. Igual que els catering, però de barret. Exacte. I clar, tenen xavals fresquitos, a fer-te els còctels, tal, que és el que també a la gent li agrada. I, per exemple, una barra així et costa uns 24 euros per persona 4 hores. Ah. Si va un Néstor, els hi surt car, no, a l'empresa. Clar, però versus que Clar. es pren una Coca-Cola. Clar, clar. Passa. Està bé. Vale. Vale, i les flors? Pues et diria que entre 2.000 o 3.000 euros fins... Fins el que vulguis, no? Sí. Jo és que a les flors, l'altre dia també, la típica entrada a l'església, tota, allò deu valer past. Sí. Allò Sí, jo, per exemple, a l'octubre vaig fer una boda de 12.000 euros. de flors. Amb flors. Però que se les emportés. Poden endur, sí. Clar, És tradició, és tradició. portar són els candelabros... I els gerros. aquestes coses. És que l'altre dia la... Però tot el que és flor, sí, a més jo li dic a la gent, quan la gent marxa, li dic que s'ho emportin, perquè Clar. almenys ho aprofites una setmana a casa, Sí, sí. saps? Perquè jo tinc tota la casa plena de flors, el meu marit està encantat. Molt dia, cada boda que tinc, però bueno, tot bien. Sí, Bueno, i això que... Que- Deixar-les morir, no? Sí, Al final són 12.000 paus en flors. sí, bàsicament. Ja es poden aprofitar. Vale, doncs ja... Quan surt? No ho he calculat. Ah, no ho has Ja calculat? ho calcularem fora del directe. Bueno, però te'n falten coses aquí. Clar. Sí, després tenim els extras, però esclar... Però, per exemple, il·luminació i so, Això també... això també va a part. Què val? 6.000-7.000 euros. Hòsties. Banda de rumba tal. Banda rumba, 3 persones, uns 900, 5, 1.200. Los amigos del novio. 3.500. I què és el que... Rider tècnica fa. Hòstia. I això és les coses que ells demanen per tocar, que normalment són 1.000 euros més. Hòstia. Sí, sí. No, està... És que ens hem És que equivocat. comences a- Ens hem equivocat de sumar. business. Ja. Sí, el podcast no... No. Hauríem d'haver fet un grup. Podcast amb bodes. Hauríem de saber cantar per fer un grup. Ja. Molta pasta, Parlar encara podem. No hi ha tants clars de tenir una mica d'art. Sí, una mica... Ah. Està clar. Sí, que no... Hi ha pocs grups. Falta algú? Fem una crida. Sí. Que algú que diguis, ostres, doncs no trobo masies. Doncs ens comprem una masia i fem boda. no, La restaurem. és que grups... Sí, Sí, eh? Tu, doncs ens hi posem. No. Sí. però que hem de contractar perquè nosaltres ens hi posem. A tu, Néstor, et quedaria bé, jo crec, la bateria, saps? Sí, sí. Au, així. Tu la veus. Sí. Bueno, Sí, sí. pues no sé, algú... Alguna cosa més a afegir, nois? No, Vols fer una mica de promocioneta? clar. Aquí ja no arriba ningú. On et poden contactar? Pues, poden mirar l'Instagram, que és miaevents.es, Vale? o la meva pàgina web. Epa. Que cotilleig. Jo crec que alguna pot sortir, eh? Sí, pot ser. La teva, no? La meva. Nada, Sí, sí, no, jo ja dic que a mi la confusió és el boca a boca, o sigui que, Molt bé. que dins de, que a Instagram sí que intento currar-me'l, però no és el meu. Ja et dic, per d'Instagram em surten poques bodes. En general he anat a la boda que vas fer de Pepito o I et Menganito diu- m'ha dit que... Tal. I llavors, Que Que bo. guai, que guai. sí, sí. Bueno, doncs moltíssimes gràcies pel teu temps, per vindre, Vosaltres per convidar. i fins al següent episodi, nois. Vinga. Cuideu-vos.